escolteu, vos presentem una proposició de llei que hem presentat avui mateixa amb l'objectiu de rescatar persones. Quines persones? Aquelles que estan en risc de perdre la seva vivenda per no poder pagar les quotes dels préstecs hipotecaris. I al mateix temps que ni un mecanisme per a rescatar aquestes persones que tenen aquesta situació derivada d'una situació concreta de pèrdua del treball, de no tindre ingressos, articulem un fons estatal per a ajudar a aquestes persones que es troben en aquesta situació. Per què presentem ara aquesta iniciativa? La presentem en vista que l'articulació que ha fet el Partit Popular, obviant la petició de les plataformes antidesaucis per a reformar la llei hipotecari, l'APA, ha merescut, aquesta reforma que va fer el PP, ha merescut un varapalo per part de la sentència del Tribunal de la Unió Europea, parlant que a l'estat espanyol no es protegeix suficientment el consumidor que està en una situació de desigualtat. És el que reflectim en el preàmbul. Per tant, com les entitats bancàries actuen i tenen els seus peons en el Partit Popular per a evitar que aquesta desigualtat claríssima s'arregli, nosaltres, des de Compromís, el que hem fet ha sigut presentar aquesta iniciativa que considerem que és una via per a rescatar persones i superar aquesta situació. N'hi ha tot un mecanisme de mediació per a aquestes persones que les identifiquem en els punts, els beneficiaris del sistema de l'oficina tècnica del sobreendeutament, del funcionament de l'oficina, de com se constitueix l'oficina, quin mecanisme d'actuació de l'oficina i quin és l'acord amistós que se pretén arribar entre el consumidor, entre el sobrehipotecat, entre la persona que en unes circumstàncies no pot fer front de la seva hipoteca i el banc i l'entitat bancària. I en definitiva és un mecanisme que considerem que és útil, que és innovador a nivell de l'estat espanyol i a nivell d'Europa, però que té el seu precedent i el seu origen la Gran Depressió Americana, quan se creen les grans entitats bancàries per a precisament fer això que estem plantejant així, que és rescatar persones. Al mateix temps exigim un fondo d'estatal de 4.000 milions d'euros que, si per terme mig els estudis que hem fet, l'ajuda indirecta que es pot fer a través d'uns crèdits tous, uns crèdits blancs, uns crèdits a les persones que per a que no perguin la seva vivenda, estem pensant que podria ajudar anualment a 200.000 persones. Este mecanisme, esta llei, més el fons que se'n deriva d'ella, podria ajudar a 200.000 persones cada any i considerem que és un pas important. Si el govern de Mariano Rajoy ha rescatat, ja anuncia que va rescatar a les empreses de les autopistes radials de peatge de Madrid i són 2.500 milions d'euros que ens costarà el deute públic espanyol, i si segons el Tribunal de Cuentas i el mateix fons del Banc d'Espanya al voltant de 100.000 milions d'euros ha costat el rescat bancari, una mesura d'aquest estil per a rescatar persones en aquestes situacions que definim en la llei, creiem que està totalment justificada. Per altra banda, rescatem persones que, si no paguen la seva hipoteca, queden en una situació de morts civils, de no poder tindre ni targeta de crèdit, ni poder actuar en la vida econòmica, financera, en les coses tan bàsiques com demanar un préstec. I, per tant, el que estem fent és reactivar l'economia, però no ajudant els bancs, sinó ajudant a les persones per a fer front als seus impagaments. Aquesta és la llei, és una llei molt pensada, treballada, que ens agradaria que es tramitara d'una forma ràpida, perquè considerem que pot ser de l'interès de tots buscar solucions als problemes que pateix la gent. És una llei que té una articulació bona, millorable, per tant estem oberts a eixa millora i que en tot cas tindria que anar al Congreso de los Diputados per al seu debat i aprovació. Considerem que hauria de ser ràpid i urgent perquè s'hauria de contemplar alguna mesura ja en els pressupostos generals de l'Estat que estan en procés d'elaboració, als quals nosaltres, i ens agradaria que fos per consens, presentarem esmenes per articular aquest fons públic necessari per a cada any rescatar 200.000 persones del sobreendeutament hipotecari. I a partir d'ahí, si teniu alguna concreció o algun aclariment, vos el podem, intentarem respondre. Sí, l'hem presentat avui.
Sí. Perquè la competència que de defensa del consumidor és estatal, ho posem en el preàmbul de la llei, ens fem referència a la sentència del Tribunal de Luxemburg de 17 de juliol, i perquè nosaltres, a través del Congrés dels Diputats, tenim una limitació, a través del nostre diputat Joan Baldoví, de presentar d'iniciatives legislatives. Per tant, considerem que se podia aconseguir un gran consens a nivell valencià i, si aquest consens és factible, portar esta llei al Congreso de los Diputados a través de la vía que ens permet l'article 170 del reglament de les Corts Valencianes. De les Corts. Sí. Sí, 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 a les Corts Valencianes. L'hem registrat així a les Corts Valencianes. Jo em posaré en contacte amb tots els grups parlamentaris. Considerem que és una proposta que és sensata, que és factible, que pot encaixar per a donar solucions i esperança als milers de persones que estan en aquesta situació. De fet, una persona que ha col·laborat en la llei i que pateix aquesta mateixa situació ens va dir que semblava que era una llei feta per a ell, perquè si aquesta llei estiguera en vigor, ell s'acolliria a aquesta situació. Està acabant els seus estalvis i sap que si no troba feina no podrà fer front al pagament de les amortitzacions, de les lletres, de les quotes hipotecàries de la seva entitat bancària. Què li pot passar a aquesta persona? Se pot quedar als dos mesos que no paga la seva quota hipotecària, ja entra en el RAI. I a partir d'ella no pot ni demanar targetes, ni pot operar en la vida pública, civil, financera. I llavors queda una persona d'insolvència. Se li posa en marxa un mecanisme de reclamació de les quantitats i d'embargament del seu bé. I si arriba l'embargament del seu bé, de la seva vivenda, queda sense vivenda, amb el deute i hipotecada per vida sense poder actuar en l'economia civil. I això rebunda en una merma de les nostres... I això porta moltíssima gent a tindre que actuar al marge de tota legalitat financera. No és el que volem. Això està passant, i està passant en uns nivells enormes. I per tant nosaltres considerem que aquest mecanisme s'hauria d'haver tingut en compte abans. És més, les alternatives per al rescat bancari haurien sigut destinar una gran part del rescat bancari a un treball indirecte d'ajudar aquestes persones per a evitar que aquestes persones i aquestes economies domèstiques i aquestes famílies s'enfonsen. I és el que no ha fet les mesures ni del PP ni del PSOE quan Zapatero. Sí. Jo enviaré una còpia avui mateix a tots els grups parlamentaris de les Corts i me posaré en contacte amb el govern valencià per a dir-li que com no és una llei que afecta les arques públiques valencianes, sinó que estan demanant un fons estatal, doncs considerem que el govern valencià no ha de posar ningú reparo sobre el que suposa per a les arques públiques valencianes. És més, considerem que aquesta mesura, si estem parlant de 4.000 milions d'euros, si som el 2% de la població són 400 milions d'euros per ajudes a través de les oficines tècniques del sobreendeutament que poden vindre ciutadans valencians. Ja que tenim una situació de finançament tan negativa i d'inversió pública territorialitzada, almenys aquesta mesura sí que mereixeria una mínima d'humanitat per part de tots els grups parlamentaris i del nostre govern. És a dir, el que els anem a demanar és que no s'oposen a la tramitació i que els vots del Partit Popular aprofiten per encetar acabar la legislatura en un mínim de dignitat. Efectivament. Hi ha un mecanisme d'arbitratge, de mediació a través de l'oficina tècnica per a ajudar econòmicament, financerament, no a cost zero, en un moment específic d'insolvència familiar o personal per a que aquests recursos se destinaren a fer front a aquestes hipoteques i la persona que no pot fer circumstancialment per causes objectives i provades com definim en el mecanisme d'obtenció d'aquesta ajuda, doncs queda a expenses de tindre que tornar aquest crèdit amb molt baix interès a l'oficina tècnica del sobreendeutament. No és una donació
per part de diners públics a aquestes persones, sinó que és esponjar aquesta situació fins que aquestes persones se puguen recuperar en la seva estabilitat econòmica o puguen refer-se. Perquè ara els mecanismes són tan durs, derivats d'una posició de desigualtat, que com us ha dit la sentència del Tribunal de Luxemburg d'este mes de juliol, el desequilibri estengal, que tenim uns poders públics que no, que estan danyant la posició del consumidor. I és el que reflecteix la llei. És a dir, si tenim en compte això, doncs reformem la llei hipotecària en línia amb el que demana la PA, en més d'un milió i mig de signatures que no ha estat atès per el govern, però mentrestant busquem un mecanisme de donar solució ràpida i urgent a aquestes persones. Nosaltres considerem que sí i que l'ICO podria fer més. L'Institut de Crèdit Oficial, com a entitat pública que en aquests moments està otorgant crèdits al 2%, tenint en compte les noves mesures de Draghi, considerem que podien anar un poc més enllà, perquè el que estan fent les entitats privades és utilitzar aquests mecanismes per a sanejar la seva cartera immobiliària i no està arribant en la suficient eficàcia el crèdit ni a les famílies ni a les empreses. Per tant, una banca pública, uns instruments públics a través de l'ICO, es podien estudiar mecanismes d'aquesta dimensió per a evitar que empreses que poden ser competitives i solvents per una insolvència puntual se veguen abocats al tancament. Jo crec que aquesta mesura, aquest concepte, se podia aplicar també a aquestes empreses, a aquestes persones jurídiques que poden funcionar però que per la falta de recursos econòmics i de finançació efectiva, doncs en molts casos s'han abocat a la seva desaparició. Podíem estudiar. El missatge de fons també que volem traslladar és que n'hi ha solucions, moltes, esta forma part de la solució per a eixir junts de la crisi que ens han abocat aquestes polítiques de desregularització econòmica i financera. Mireu-vos l'app, que està prou... Ens ha quedat un test prou arredonit. Prou arredonit i que esperem que pugui funcionar. Estàvem avorrits aquests dies d'estiu. Diu, què fem? Volem fer una llei. Jo és que em vaig indignar molt. Em vaig indignar quan vaig veure, per una banda, el rescat de les autopistes de peatge, encara més, perquè això ho paguem nosaltres, a través del deute públic. Del Tribunal de Luxemburg, que és un altre varapalo a les polítiques del govern central. Del procediment, sí. Sí. Sí, se basava... Feia referència a això sobre el diferent posició de desigualtat entre les entitats bancàries que tenen les seues oficines de tal, de riesgo, de no sé què tal, i un consumidor dels crèdits i tal, i del procediment. La segona, sí. N'hi ha una anterior que provoca la modificació hipotecària per part del govern.